general, doncs, la literatura clàssica, perquè mentre feia de periodista la tenia, doncs, aparcada, perquè estàs un periodista viu en el present, i la descoberta per mi, ja de fa molts anys ja, del món clàssic, la descoberta en profunditat, no la descoberta seques, doncs va suposar una retrobada amb la millor literatura. I de vegades tinc la sensació que ens oblidem que el teatre, no sense renunciar a res, per a mi la modernitat i les avantguardes i tot això ha estat la meva formació i el meu desig estètic fonamental va per aquí. Però que penso que deixar sentir la gran literatura, és a dir, la gran literatura d'Ovidi, ja dic que és una versió lliure, per tant és agafar l'aroma d'Ovidi i respectant-lo, portar-lo a un llenguatge modern i a un espectacle en el qual Ovidi es converteix en una mena de conte, perquè no és l'Ovidi transcendent, ni clàssic, ni pedagògic, ni res, és a dir, un Ovidi absolutament que et transporta cap a un univers. Doncs jo crec que fer sentir aquesta literatura clàssica, que molt sovint és meravellosa i molt sovint la coneixem molt poc, massa poc, i de vegades pensem que és avorrida perquè ens l'han explicat malament, molt malament. Molt Jo crec malament. que respecte a la literatura, crec que s'hauria de suspendre a l'escola amb pes, és a dir, crec que s'explica molt malament a l'escola i s'explica de tal manera que acaba sent una llauna per tothom, és a dir, fins i tot per aquells que ens agrada. Doncs penso que deixar sentir aquesta meravellosa literatura dalt de l'escenari és un plaer. Per nosaltres mateixos ha estat un plaer treballar-ho. És la possibilitat de fer una immersió en un text meravellós és un gust i crec que és un plaer per la gent que ho està sentint. I el que trobo més xulo és que està venint gent molt jove, són els amics de la Mirena Nafarrate, que Sí. estan venint, i alumnes meus i gent jove, normal. I després estan venint gent més gran, ja tinc una edat, tinc 60 anys, per tant, 61, no em vull treure cap. I per tant, venen gent de la meva edat i agrada tant i dic aquesta, no dic la franja del mig, que també, però els conec menys, Sí. els d'entremig, i en general agrada tant als joves com els grans, per coses diferents. Evidentment, uns potser es miren més la literatura i els altres miren més l'espectacle, i tots dos es miren el treball de l'actriu, que és impressionant. Però jo crec que és un espectacle per públic molt ampli. O sigui que, tenint en compte que requereix un gust per la literatura, això sí, Sí. però és per un públic molt, molt ampli. I en general, és a dir, surten contents, amb una sensació d'haver tingut una experiència literària i estètica i plàstica bastant, bastant xula. Jo estic molt content, vaja, és d'aquestes Sí. coses que surts, acabes l'espectacle, només hem tingut un la setmana final, que ha estat la setmana tècnica, que sempre et falten dies. Però bueno, allò que, perquè a més a més és complicat de nassos, tota la part tècnica, i hi ha més cables llançats d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, interruptors, i bueno, és el pobre Andrés, no sé com s'ho manega per no liar-se, si fos jo estaria constantment perdut, doncs no s'encendria cap llum alhora. Però, bueno, és això, és de part d'això que vam patir l'última setmana vam patir una mica d'angoixa a l'hora de posar-ho tot, tota la resta del procés d'assajos i tot. Ha estat superxulo, superagradable, super... Hem arribat amb temps, no és allò que normalment dius, ai, no faltaven 10 dies. Bueno, hi ha coses, per la tècnica sí, no ens han faltat 10 dies, ens han faltat 2 de dies, però bueno, els 2 dies ja han passat i ara està allò que diuen els madrilenys, està tot niquelado. Però bueno, Sí. ara està a punt, ja han passat el primer cap de setmana, que és el cap de setmana dels petits canvis, això, fes-ho així, això més lent, això més ràpid, això puja, això baixa.
I en aquests moments estem en velocitat crucero, per dir-ho d'alguna manera, i estem contents. Comença i vam tenir mitja sala generosa, el públic va sortir supercontent, i anem fent. Jo el que m'agradaria és veure la plena, que al capdavall som 64 persones, els que cal. Per tant, tampoc és tanta gent. Esperem que sí, i a més que jo repetiré perquè la veritat és que com això, com a experiència, és una meravella i tinc ganes de tornar-la a gaudir, no? Perquè és com... No vull perdre l'oportunitat de tornar-la a gaudir d'única que és. Un altre punt de vista, perquè sí, n'hi ha molts. Exacte. Sí, sí. I des d'altres proximitats que també n'hi ha. Sí, sí. Pues seràs molt benvinguda. Sí, ara, quan vulguis, ja saps on som. Moltes gràcies. Encantat de rebre't. A més que teniu un horari molt bo, també, perquè els dissabtes doneu sempre aquesta oportunitat que a mi m'agrada molt de l'Eòlia, que teniu dos horaris. Això, exacte. Que ens agrada molt al públic, els que anem molt al teatre, no? Perquè sí. Si tenim... Sí. I el diumenge també, és un exacte. Horari sí, més sí. Amable. Sí, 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 sí. Són horaris molt bons. I sí. Esperem que la gent... Què dius tu? És un espectacle per tots els públics. Jo, per exemple, recomano molt a la gent més jove perquè s'acostin als clàssics d'una manera molt especial, que la gaudiran molt i tindran moltes ganes després d'endinsar-se amb els textos clàssics. Sí, sí, sí. Mira, que s'acostin als clàssics, s'acostin a aquest clàssic com si no ho fos. Exacte, sisplau, com si no fos. Que s'oblidi que és un clàssic. Sí, perquè sí, sí. És un viatge a través de la imaginació i si mires l'actriu de la punta de les seves mans apareixen doncs, serps i jungles i guerres i lluites i vols i viatges i tot això i ocells i arbres i tot i rius. I té aquesta cosa tan xula de deixar que el món es vagi fent visible sense que aparegui, evidentment, sense projeccions ni coses rares, però que es faci visible senzillament perquè la capacitat del llenguatge i de la interpretació i de la música i de la llum acaba generant la imaginació, acaba incentivant o activant la imaginació del públic, que és, en el fons, el veritable receptor de qualsevol espectacle, però en aquest cas és un receptor absolutament mimat. O sigui, mimem la imaginació del públic, és el nostre principal aliat. Sí, és, sí, sí. Quant més rica sigui la seva imaginació, millor s'ho passaran. Però tothom té la imaginació molt més rica del que es pensa. O sigui, són coses que de vegades ens ho donen tot tan mastegat que perdem el principal dels aliats, és a dir, que és el propi espectador. I en aquest cas jo crec que l'espectador s'ho pot passar bomba. Està molt atent. Jo al·lucino el primer dia que estava allà pensant, ai, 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 a veure si agrada. I vaig fer el primer pas, el vaig fer només amb alumnes, primer va ser un pas no perfecte, ni molt menys, perquè era el primer pas tècnic, realment, en públic. I el que em va sorprendre moltíssim és que, tot i que s'ha de fer gimnàstica, has d'anar girant i cap aquí, cap allà, cap a la dreta, cap a l'esquerra, que és molt bo per l'esquena, això també ho dic molt clar, la gent molt sortirà amb una esquena rejuvenida, perquè tant de moure a dreta i a esquerra els fa que les vèrtebres es vagin posant bé. Doncs aquesta cosa feia que a mi em preocupava que funcionés. I el que em va al·lucinar molt és la tensió amb què tothom anava seguint les evolucions de l'actriu i de la llum i amb una tensió molt particular i, a més, molt visible, perquè el públic està al mig de l'espectacle, o sigui que no es pot amagar. I és una tensió meravellosa. Sí, sí. Però, bueno, totalment, i a més que és això, no? Que el que dius d'incentivar la imaginació del públic,
que això, amb els temps que corren, es donen de vegades les coses massa mastegades, com dius tu, i que també és, pot ser interessant, de les tècniques i tot això, però aquí utilitzes la tècnica per justament incentivar aquesta imaginació del públic. I això ho agraïm molt, no? Perquè és com que la gent fa gimnàstica tant al seient com a la seva imaginació, a la Sí, seva no, ment, no? gimnàstica cerebral. Les meves petites cèl·lules cerebrals, com diu el Poirot, l'Hèrcules Sí. Poirot, doncs és una mica això, és activar, jugar amb el teu propi potencial d'imaginació. Si tu tens... És molt divertit. Sí? Suposo que com a nen que no he deixat de ser, perquè al fons sóc un nen, és jugar, com quan els nens juguen amb allò dels cowboys, el que sigui, si s'imaginen, o les princeses i prínceps, coses així, però això és els cowboys d'anar matant gent, tampoc és bonic. Però quan els nens quan juguen, és a dir, veuen els paisatges i veuen i transformen qualsevol objecte en altres coses i tenen aquesta capacitat tan meravellosa d'imaginació que de vegades la reprimim, no la perdem, però la reprimim. I jo crec que és un error enorme, un error garrafalíssim, i que el que hauríem d'aconseguir és que justament aquesta imaginació voli. És a dir, segurament si deixéssim volar la imaginació faríem menys guerres, això també és important. És a dir, Totalment. El món seria millor. Sí. sens dubte, perquè no ens caldria anar a casa de ningú a rebentar-li la porta a patades i ocupar el seu menjador. Que segurament tindríem prou amb la poca cosa que tinguéssim, perquè ens imaginaríem viure en palaus. En el fons, la felicitat és una qüestió de ser capaç d'entendre que el que tens per tu ja és prou. És a dir, que de vegades tenint més que suficient per viure, doncs acabem desitjant coses que ens fan infeliços, senzillament per idiotes. Però bé, bueno, és una Molt mica... Jo crec que és el missatge final també va per aquí de l'obra. bona reflexió, sí. El hombre feliz no tenía camisa. En este caso es basat en els personatges de Baucis i Filemón, Sí. que són dos personatges... La reflexió final va per aquí, que és molt bonica. Jo I sé que després d'una història com molt truculenta i molt còsmica i molt d'això, crec que ens ha venit molt de gust fer un final que fos un final molt humà, molt directe, molt bonic, molt emotiu. I és una cosa que penso que és important. I jo que sóc gran i estic casat amb la mateixa noia des de fa 40 anys, Oh. és un final que subscric amb totes les lletres. Però bé, aquí estem. Preciós, preciós, Pablo. Sí, la veritat és que al final que no, doncs, ens transmet allò, no? Que l'amor és universal i que amb més amor al món, amb més amor a la vida, tot aniria molt millor, no? I tant. Ja t'ho dic, però no cal ser massa optimista per dir-ho. És a dir, crec que amb una mica més d'humor i d'humor, I humor, i humor. major, humor no n'hi ha gaire a l'espectacle, s'ha de dir, però amb una mica més d'amor ens aniria tot bastant millor. I tant. Doncs moltíssimes gràcies, Pablo, Moltíssimes gràcies a tu, per ha estat un plaer. aquesta, igualment, per aquesta estona deliciosa. I com no, estareu des d'avui fins diumenge, o sigui, esteu fins al dia 27 de Que són març, dos diumenges. dos diumenges, exacte, dues Exacte. setmanes, Sí, dues i setmanes. estan, la sessió són a les 8 i dissabte teniu la doble sessió a les 5 i a les 8. I diumenges, a quina hora és, Pablo? A les 6. Molt bé. I que els rebrem amb molt de carinyo, sobretot. És el més important. Que els rebrem a tots amb el màxim carinyo i amb una presència absolutament directa. Ens trobaran a menys d'un pam de distància. A l'actor, al músic, a l'il·luminador i a mi. A tots. I a Sí. l'ajudant de direcció, que ha estat una persona absolutament clau, que és la Sara Sors, i que també està per allà sempre. Un equipàs, eh? Un equipàs que fa Sí. possible aquest espectacle tan bell, tan preciós, no? Que la gent gaudirà molt i que sobretot convidem que si la gent està trista, com hem comentat, si la gent està enfadada o
o que amb el món, que és normal que estigui enfadada amb el món, doncs que facin aquesta experiència immersiva a l'Eòlia, que la gaudiran molt. Doncs moltíssimes gràcies, Pablo. A tu, moltíssimes gràcies. Una abraçada ben gran. Una abraçada. Adéu. Ha estat un gran plaer parlar amb Pablo Ley i ja sabeu, ell és l'autor i el dramaturg i el director d'aquesta versió lliure a partir de l'obra d'Ovidi, de les Metamorfosis.